Es parlem ara des del camp del Piles. Estem en la pàgina web www.futbolbalesafor i anem a fer-los un encontre corresponent a la categoria pre-benjamí que es jugava el passat dissabte. Ahí veiem de fons el cel ennuvolat i els jugadors dels dos equips eixint al terreny de joc. Per part del Piles, amb l'1 tenim a Pablo, Daniel amb el 3, el 4 per a Pablo, Raúl amb el 5, Xavi amb el 6, amb el 7 Eric, el capità, el 8 per a Joan, dorsal número 9 per a Carles, el 10 per a Enric, Laura amb l'11 i Álvaro amb el 14. Hi veuen els jugadors del Tavernes en aquest crit previ, igual que els del Piles, animant-se per a iniciar l'encontre. En la finestra del costat poden veure el resum corresponent a la categoria Benjamí entre l'Oliva A i l'Oliva D. Un partit molt interessant on veiem ja dos equips amb els conceptes molt clars a l'hora de treure el baló i de jugar-lo. Però ara ens centrem en este encontre dels més minuts, on també podem apreciar ja com els jugadors comencen a assimilar els conceptes futbolístics i a més molt divertit. De fet hem vist ara com colpeja la pilota, que bé ho fa el jugador del Piles, l'encarregat, com veurem, de treure totes les faltes i les tretes de córner, perquè té un colpeig de baló excel·lent i no massa usual a aquestes edats. Jugant el Piles, la pilota cap a Álvaro, que volia anar-se'n per la banda, però ve ahir el defensa del Tavernes avançant-se per evitar el perill. Pressionant ahir el conjunt del Piles, en aquest cas era Eric, el capità, cap amunt, però aconsegueix l'equip roig i així el contraatac. Fins ahir, on estava el defensa ben situat, allunyant el perill i la pilota a la porteria contrària. Eric, el capità, volia jugar a la banda i no ha encertat el seu company a tornar-la. En aquest cas era Daniel. De nou la pressió, se l'emporta Eric. Pilota per Enric per la banda, encara que la perd davant de l'ímpetu del jugador del Tavernes. Ara aguanta bé la pilota, la juga cap arrere per a començar de nou. Bona internada, finalment el baló però que se'n va per la línia de fons. La treta de porteria de Pablo, el porter del Piles, cap a Álvaro. I el centre del camp, de moment el Tavernes pareixia més fort. I estava recuperant Xavi amb Eric, mentre el baló fora de banda. El baló per a Álvaro, bombejat, i el primer xut entre els tres pals, ben solventat pel porter del Tavernes, empomant-la sense problemes. Recordem que tenim un Facebook, Futbol Balesafor. Els animem a que ens seguisquen, a que ens donin el like, el m'agrada, perquè així podran saber la informació de quan tenim en la web els partits penjats, les entrevistes més xiquets, perquè a banda d'este resum, si van baixant en la pàgina, veuran seccions on estan entrevistes amb tots els protagonistes, una secció dedicada als gols, així com també tenim un històric en diferents partits, per tant els animem a que recorreguen tota la pàgina. Eric anant-se'n per la banda, buscava ahir la incorporació d'Álvaro, llàstima perquè el baló se'ls havia quedat enrere, era bona la intenció, ara es tort per al Tavernes, la jugada està anul·lada per fora de joc. Altra vegada la pilota en l'àrea del Piles i xinta el contraatac, en aquest cas la passada de Xavi cap a Eric, molt actiu el capità, volia emportar-se-la a Joan.
I el baló per a Pablo. La pilota llarga de Pablo, bon xut. Álvaro volia passar-la cap a Carles a l'altra banda. Pilota però que no arriba a la seva destinació i de nou a les mans de Pablo. Sentir les indicacions de Camacho, un dels tècnics del conjunt piler. Se l'emporta Daniel per la banda, pressionat ahir per el Tavernes, la buscava també Carles, el baló cap a els dominis finalment del porter, i de porter a porter a la treta del jugador del Tavernes, la lluitava, la buscava a Laura, finalment el baló que li cau a la companya del Tavernes. Pablo tractant de jugar a la pilota, se l'emporta Joan, el baló per a Álvaro. Ahí està Carles, la centrada de Carles cap al centre, cap a Joan. Joan que retalla. Arribava per darrere Pablo i finalment estava fora de joc Laura, per tant el gol invalidat. La treta de córner, ahí està altra vegada Xavi, col·locant-la perfectament al centre de l'àrea. El baló que li cau a Pablo, el llançament llunyà i quina parada més bona del porter del Tavernes. Una altra oportunitat, el segon córner, altra vegada la toca Álvaro, el baló que es queda des de l'àrea, la pilota per a Joan i finalment ara sí arribava l'1-0 per al Piles. El córner anterior hi havia aportat molt de perill amb el xut llunyà de Pablo, i en este segon córner, fruit de la jugada anterior, aprofita el baló que està mort dins de l'àrea Joan per a marcar l'1-0. En aquestes categories també, quan hi ha un jugador que la col·loca també, com en aquest cas havien dit Xavi, que la colpeja molt bé, suposa també un avantatge enorme per al seu equip, perquè a baló parat poden generar moltes oportunitats. Tractant de treure la pilota al Piles o allunyar-la de la seva àrea, el remat dels jugadors del Tavernes desviat. I ara una bona oportunitat per al conjunt roig, però se'ls en va fora el remat per poc. Tavernes que intentava després d'aquest gol acostar-se i aconseguir l'1-1. Un altre córner, la pilota al lateral. Ahí la pilota que lluitava Carles abans del final de la primera meitat, que arribava amb el resultat 2-0 a favor del Piles. Hi havia les dues banquetes. Inici ja de la segona part. Daniel tractava de jugar amb el seu company, finalment la perden, però recuperen ràpid el baló a les mans de Pablo. La treta en llarg del porter del Piles, el control bo i el mig del camp havia estat d'Eric, el baló per a Carles per la banda, molt incisiu el jugador del Piles per eixa banda. Està Joan, rodejat de contraris, i ahí està Carles. Li demanava l'entrenador que estiguera atent, no li importa caure, s'alça ràpidament i encara se l'emporta. La pilota que li cau a Eric i ahí arribava el 2-0. Hem vist com ha tingut premi la lluita dels jugadors del Piles, la tenia Joan en primera instància, després Carles, que se l'ha emportada lluitant, i a més Eric s'ha sumat. Hi havia aquesta repetició com cau al terra, però no hi ha ninguna falta, toquen el baló, però ell mateixa s'alça i és capaç d'entre els dos defenses anar-se'n. Arriba Eric, que l'ajuda, i que bé ho fa Eric, com se l'orienta
el llançament, la toca el porter del Tavernes, però valor que se'n va dins la porteria. Era el 2-0 per al Piles. La dreta de centre, el valor per a Xavi. Pilota llarga del jugador del Piles. Ahí està lluitant l'Eric i forçant el fora de banda a favor del Piles, encara que ja estem ara a l'altre costat. Tocant el valor del cap Carles, se l'emporta finalment el jugador del Piles, ell i Eric, els dos, una parella que no para de portar perill a la porteria contrària, com en este cas. Lluitant, se l'emporten, semblant a la jugada de fer del segon gol, en este cas però el porter del Tavernes desbarata la jugada. Pilota llarga de Xavi, arriba Eric i el remat al travesser. Pilota de Carles que juga amb Eric que cau en el centre de l'àrea, encara s'alça i la pot passar a Álvaro. El remat d'Álvaro ve ahí entre el defensa i el porter, evitant una nova ocasió de gol de l'equip local. Daniel cap a Carles, la centrada buscant a Álvaro, el remat d'Álvaro, anul·lat, però per fora de joc. La lluita pel valor al centre del camp, tracta de baixar-la Carles, ho aconsegueix en primera instància, el valor cap a Joan ahí que finalment no se la pot emportar i recupera l'equip del Tavernes, el valor per a Xavi. És dels dos dorsals número 6, finalment se l'emporta el del Tavernes, anant-se'n bé de 2. Es pega la volta i no troba però el forat i acaba perdent la pilota. La treta en llarg de Pablo, pilota a la banda esquerra. Per la banda progressant del jugador del Tavernes i ahí en defensa reacciona Xavi. El canvi de joc de Xavi, atenció perquè de la jugada posterior que era falta, arriba el tercer gol. El xut de Xavi, com ja hem dit, el que s'encarrega de posar en joc les faltes, els córners, que té un xut. Colpeja molt bé la pilota, ja ho diem, més a aquestes edats, dificulta moltíssim la feina als porters perquè li pega ja en potència. I era el 3-0 per al Piles. Lluitant ahir els jugadors, finalment la pilota a favor del Piles, treta de banda en jugada posterior, Enrique buscava a Laura i sentiva l'entrenador demanant-li a Enric que recuperi posició al terreny de joc. El Tavernes, que no trobava la forma d'acostar-se a la porteria contrària, almenys en aquest tram de l'encontre. Faria en aquesta jugada i veiem que bé se'n va el 6, llàstima que la pilota se li escapa perquè se n'havia anat bé per la banda, però aquest últim toc massa llarg, el baló es perdia per la línia de fons. Els recordem una vegada més que tenim un Facebook, Futbol Bares a Fora, on esperem els seus likes, sobretot que ens seguisquen a la pàgina, que donen el m'agrada a la pàgina, perquè així tindran vostès la informació puntual de quan en la web apareix tot. Tant els resums dels partits com les entrevistes amb protagonistes. Si van baixant en la web veuran entrevistes amb tots els xiquets, també la secció de gols, així que els diferents continguts que tenim en la pàgina web. Jugant Daniel, perdó, l'equip del Tavernes en la banda.
Bona jugada, encara que finalment és Pablo qui s'avança perfectament per a evitar qualsevol possibilitat de perill. Pilota de Carles. Altra vegada Carles. Joan ara. Baló que no té propietari en este cas. Buscava Laura. I la jugada queda anul·lada per fora de joc. La treta de falta llunyana cap a la porteria, sense problemes per a Pablo. Pilota de Laura, finalment no la controla, la perd. Llençava Raúl al terra per a buscar aquest baló. Ara el que defensa és Álvaro, finalment se l'emporta. Buscava Raúl. Baló per Enric, no la toca finalment. El perill al voltant de la porteria, tot i això, sense poder xutar. Bé, en defensa el Piles, agressiu ahir el conjunt local, tractant d'evitar el perill en la seva porteria. Se l'emporta Raúl i la falta sobre Raúl. Pilota de primeres. El baló per la banda, se'n va Daniel, arriba Carles al relleu. Carles que arriba fins a la línia de fons, la centrada de Carles, el baló enrere. I el remat d'Álvaro per al 4-0. Molt bona jugada, començada per Daniel, avançant per la banda. Arriba com una exhalació Carles, que l'agafa el relleu, ahí veiem. Carles rapidíssim i com se'n va amb facilitat per la banda, arriba fins a la línia de fons, alça el cap. Excel·lent ahí, els més tècnics del jugador. I ahí estan preparats per a rematar els jugadors del Piles. Estava Daniel, que havia començat la jugada, seguint-la ahí perfectament. I Álvaro. Era el 4-0. Era un partit que ja estava pràcticament sentenciat, així ho estava del tot. Recuperant Xavi, la pilota cap al porter del Tavernes. Arribant ja al tram final de l'encontre, que es disputava, com hem dit, en Piles. Les instal·lacions del poliesportiu de Piles. Una jugada de perill, el baló per a Laura i arribava el quint i definitiu. El gol de Laura. Molt ben situada la jugadora per a aprofitar l'embolic dins l'àrea. Veiem com la posa de nou Carles. Eric, que la furta al defensa. I Laura en el lloc adequat per a marcar el quint. L'alegria dels jugadors del Piles, que tancaven un resultat redó per a ells. No obstant això, aplaudir al Tavernes, va intentar de valent durant tot l'encontre. Com sempre diem, a aquestes categories, quan més minuts encara més, evidentment el resultat té molt poc o ninguna importància. Allò més destacat és que ho passen bé i sobretot que comencen a tindre clars els fonaments d'aquest esport. I tenim una oportunitat bona per al jugador del Tavernes, però molt valent Pablo, eixint i desbaratant la jugada. La treta ara de Xavi, la pilota a la punta del travesser i el pal. I a més, esta jugada s'arribava al final de l'encontre. Victòria del Piles davant del Tavernes en categoria pre-benjamí. Això ha estat tot. Recorden que sempre tenen més futbol així en la pàgina web www.futbolbaresafor.com.